El Festival Figueres es mou ha donat inici a la 7a edició amb 4 actuacions a la plaça Josep Pla. D'entrada, dues escoles de la comarca, la de Pilar Sánchez de Figueres i Ballem Junts de Vilafant. Seguidament, el torn de Colectivo Globo amb Mapes i Joan Català amb Pelut, que s'ha vist interrompuda a la meitat per culpa de la pluja. L'actuació d'Ossa i Mujica ha quedat ajornada pel proper cap de setmana, que de divendres a diumenge inclou una projecció, una conferència ballada i una desena d'actuacions en espais com el claustre de l'Institut Ramon Muntaner, el Parc de les Aigües o l'Església de Sant Pere. Podeu reservar les entrades gratuïtes a figueresesmou.cat.